Bones, som Estalvi, som un grup de punk rock en català i ens vam formar l'any 2021. Vam començar fent versions, després vam passar a fer cançons pròpies de folk, quan ens vam avorrir les versions, una cosa va portar l'altra, vam evolucionar i ara fem punk. Però el primer EP el vam treure el 2023, el 14 de febrer del 2023, per dia de Sant Valentín, encara que ens agrada més Sant Jordi, som més partidaris de Sant Jordi. Jo sóc l'Arnau i sóc el bateria. I doncs això, el dia 8 de juny estarem al Niu presentant temes així inèdit, punkis de puta mare, que si alguna discogràfica ens vol ajudar a treure, estaria superguai. Bueno, moltes abraçades i un petó. Adéu, família!